Hola, en este vídeo anem a explicar les consonants oclusives a final de síl·laba. Bàsicament veurem dues coses, què són les oclusives i quines són les regles generals d'ortografia per tal d'escriure-les bé. Les consonants oclusives són aquelles que quan les pronunciem produeixen una interrupció del pas de l'aire. Són la P, la T i la C i la B, la D i la G. Però en unes paraules en concret, per exemple, la G, la podem pronunciar com en gent i com en gat. Anem a veure a continuació quins són els fonemes als quals ens referim. En el cas de les bilabials, la B o la P, tenim aquests exemples. B, acabar, paret, llop, corb. Quan aquestes dues grafies van al principi o entremig de la paraula, normalment no tenen per què presentar cap problema d'ortografia. La qüestió és quan van a final de síl·laba. Ho veiem clarament en les dues paraules que estan a final de paraula, llop i corb. Com veieu, es pronuncien igual, tant la P com la B, quan van a final de síl·laba. Ocorre el mateix amb la D i la T, les dentals. Si van al principi o entremig de la síl·laba no hi ha cap problema. Dit, rodar, nota. Ara bé, quan van a final de síl·laba, com fort o verd, és quan tenim el dubte de quan hem d'escriure una o l'altra, perquè es pronuncien igual. Fixeu-vos, verd. Pareix que ho diga amb una T, però en realitat s'escriu amb una D. I això no significa que ho pronunciem malament, és que les dues pronúncies són la mateixa quan van a final de síl·laba. I finalment les velars, perquè es pronuncien amb el vel del paladar. Són la G i la C quan sonen com en aquestes paraules. Gat, llogar, cos. Ara bé, també quan van a final de síl·labes, quan presenten el dubte de quina he d'escriure, si la G o la C. Per exemple, porc es pronuncia igual que amarg. Les dues es pronuncien com si fos una C, encara que una d'elles es pronuncia en G. Aleshores, aquestes consonants oclusives presenten dubte de quina hem d'escriure d'entre aquestes tres parelles a final de síl·laba, quan més es veu, a final de paraula. Clar, quan van a final de síl·laba, per tant, hem dit que la sonoritat pot canviar. És a dir, tant si és una sorda com si és una sonora, en realitat no té per què complir amb la sonoritat que pressuposem, sinó que hem de fixar-nos en les regles ortogràfiques per a saber quina és la que hem d'escriure. Bàsicament n'hi ha dues. La primera és que quan aquestes grafies van darrere de tònica, escrivim la P, la T o la C. Per exemple, cap, rep, equip, o got, cabut, nebot, o foc, sac, amic. És a dir, en el cas de cap, rep i equip, podríem tindre el dubte de si escriure B o P, però com que van darrere d'una vocal tònica, la A, la E, la I en aquests casos, doncs escrivim l'opció de la P, no de la B. Passem a l'altre. Got, cabut, nebot. Podríem tindre el dubte de si escriure D o T, però com que van darrere d'una vocal tònica, que en aquest cas és la O, la U i la O, i finalment, foc, sac i amic, podríem tindre el dubte d'escriure-ho amb G o amb C, com per exemple amic. Com que va darrere d'una vocal tònica, sabem que triem l'opció C. Hi ha una paraula que ens recorda aquestes tres consonants, que és la paraula petaca. Amb aquesta paraula podem recordar quines són les tres consonants que hem de triar en el cas que vagin darrere d'una tònica. Si no van darrere d'una tònica, sinó que van darrere d'una vocal àtona o d'una consonant, el que fem és escriure la mateixa lletra que s'escriu en les paraules derivades. Per exemple, mireu, serp. Una paraula derivada podria ser serpentejar. Si serpentejar s'escriu amb P, serp també. Sort. Imagineu que no sabem com s'escriu sort, si és amb D o és amb T, perquè es diu sort, com si fos amb T, però s'escriu amb D. Per què? Pensem en una paraula derivada, sordera. Com que sordera s'escriu amb D, sabem que sort també. Fang, ahí hi ha un error, engangat no, enfangat, volia dir. Com que enfangat s'escriu amb G, sabem que fang no s'escriu amb C, que és com es pronuncia, sinó amb G. És un poc liós, però pensem sempre en això, que si la grafia que tenim dubte va darrere d'una vocal tònica, s'escriu PT o C, petaca.
Si la grafia que tenim dubte va darrere d'una vocal àtona o d'una consonant, s'escriu igual que s'escriurien els derivats. Hi ha algunes excepcions. Per exemple, en este cas, fàstic, la derivada és fastigós que s'escriu amb G, però vaja, no m'interessa que vos fixeu en això, sinó senzillament en la regla general. Igual que també hi ha algunes excepcions de la que hem dit abans. Per exemple, Carib. Carib s'escriu, va darrere d'una vocal tònica i s'escriu amb B, no amb l'opció de petaca. Però vaja, el que vos he explicat. Millor quedar-se amb les dues regles generals bàsiques. Per què dic això? Perquè en realitat hi ha d'altres regles més específiques encara, però són tan concretes i tan feixugues d'aprendre que no cal aprendre-les, d'acord? El que és important és saber-se eixes dues regles bàsiques que acabem d'explicar, que si va darrere de tònica triem les grafies de petaca i si va darrere de vocal àtona o de consonant, depenem de com s'escriuen els derivats. La resta de regles no cal aprendre-les. És millor millorar la memòria visual, és a dir, prestar atenció quan escrivim, quan llegim, perquè se'ns queden gravades les paraules que aprendre-se les altres regles que hi ha. I això és tot. Ara toca practicar una mica per aprendre encara més.